Eixe compromís que vos ix del cor ara, és el compromís que naix de la terra, de la força de la terra nascut este partit. Alguns, mireu, alguns ara, avui, fan política perquè han eixit en la tele. Nosaltres vam eixir en la tele per fer política. Eixa és la diferència. La nostra política era aliada del poble i nosaltres fèrem política i fórem notícia. Per això hi ha moltes coses més. Nosaltres sabem qui són la nostra gent. Quan altres partits parlen d'uno de los nuestros, el Partit Popular, quan diu uno de los nuestros, com en la pel·lícula, probablement se referisca a un mafiós. Quan altres partits parlen d'uno de los nuestros, estan referint-se als seus afiliats. Quan nosaltres parlem de la nostra gent, estem parlant dels valencians i valencianes, dels homes i dones que viuen ací, els que hem mirat als ulls. I per això volem fer esta revolució taronja, esta xicoteta revolució de tots els dies, la revolució més amable de la història, que és tornar el somriure a la gent. Ahir me preguntava una periodista, però per què voleu somriure si no tenen molt per a somriure els valencians, molts motius per a somriure els valencians? I jo li vaig contestar, perquè el somriure és revolucionari, perquè el somriure vol dir que un poble no està vençut, perquè un poble que riu i somriu és un poble que no té por, un poble que riu i somriu és un poble que vol tirar endavant. Per això nosaltres volem que la gent somriga. I la força d'anar en la cara ben alta ens la dona la consciència de no ser res si no s'és poble, i que a un poble com el nostre ningú el fa baixar la cara. Per això, amics i amigues, vull ser presidenta per la nostra gent, pel nostre poble. Visca el poble!